Com tenim la possibilitat d'aquesta porta oberta per aprovar l'oferta pública, aprovar-la, i amb això, una vegada aprovat, anar conciliant, parlant de com es faran aquestes convocatòries amb el temps necessari, acompanyant sempre a la plantilla municipal amb la formació perquè entre tots podem aconseguir la major plantilla de treballadors i treballadores per fer d'aquesta administració una administració competitiva, moderna i adequada a les necessitats de serveis públics que té la nostra ciutadania. N'hi ha unes meses de negociació que vam decidir que no hi participarien políticament, o sigui que estan constituïdes per les seccions sindicals i els serveis tècnics. N'hi ha la voluntat política, no només de l'equip de govern, sinó des de fa molt de temps, de poder aconseguir-ho, i el que ara en constructiu necessitem és que tothom puguem assolir aquest acord per aprovar aquesta oferta pública d'ocupació. És veritat que l'Ajuntament de Rubí té la potestat de poder aprovar aquesta oferta pública, però nosaltres volem que aquesta oferta pública de 409 places sigui aprovada de la millor forma possible, que és de la mà amb l'acompanyament de les forces sindicals, que són aquells qui lideren respectar i defensar els drets dels nostres treballadors i treballadores, i el que volem és això, continuar, que la roda continuï movent-se. El treball del Servei de Recursos Humans en la nostra casa estem molt orgullosos de la feina que fan i que es pot millorar, sempre es pot millorar, que si n'hi ha alguna vegada que hem trigat més a l'hora de facilitar la informació, però mai quedi per davant dir-ho, mai nosaltres hem voluntàriament no donat una informació o mai hem pensat que no s'ha donat aquesta informació. Estem oberts, sempre tots els canals estan oberts a l'hora de, si ens demanen qualsevol cosa, intentar facilitar-la, si és possible facilitar-la.